Himeka! Himeka! Què passa? Kazune... Himeka! Qui és vostè? I què li ha fet a la Himeka? Vaja, vaja, ja veig que és impossible fer un sol pas sense trobar-te, tu. Però què dius? Val més que callis, quatre ulls, que no estic d'humor. No sóc un quatre ulls, quina mania! Sóc en Kirio Karasuma! Ai, ja ho he dit. Com m'ha pogut descobrir tan ben disfressat que vaig? No està gens malament d'ésser principiant. Es veu d'una hora lluny que ets tu. Himeka, has de fugir de pressa. Amb el poder d'Ares, el déu de la guerra! Himeka, fuig de pressa! Kazune! Quin poder que té! No us mogueu! Si no voleu que li passi res a la Himeka, no feu cap moviment estrany. Himeka! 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 O sigui que la noia que es va fer el petó amb en Kazune... Resulta que vas ser tu, Karin. No, és que... No saps com va anar. Ostres, que bé, estic molt contenta que fos així. Què? No us penseu que s'ha acabat, això, encara. Kazune! Michiro, encarrega't de la Himeka. Sí, molt bé, d'acord. Ego és un déu! Sóc una deessa! Kazune... Karin, vigileu! Aneu amb compte, sisplau! Sí, No et preocupis. Karin, apartem-nos d'aquí! Ara mateix. On aneu? Kazune! Cada vegada et canses més de pressa, tu, eh? Potser sí, però els teus atacs tampoc són el que eren. Tinc prou poder per esborrar-te del mapa, encara. Karin! Val més que em desfaci de tu, primer. Et penses que t'ho permetré? Ja no em queda gaire temps. N'estic ben tip, ja et penso liquidar per sempre. Oh!
partir d'ara, tu tampoc et podràs transformar en Déu. Aquesta me la pagaràs. Ho he aconseguit. Kazune! Oh. Kazune, què et passa? Que fred que està. I que pàl·lid. És molt perillós per la seva salut haver-se de transformar en Déu tan sovint. Ai, va, Kazune, has d'aguantar. No sé què em passa, però tinc por. Tinc la sensació que quan tanqui els ulls ja no podré tornar. Queda't amb mi, sisplau. Que fred. Sembla fet de gel. No sé què em passa. No és com les altres vegades. No m'espantis. Karin, no em deixis sol. No pateixis, que no em mouré d'aquí. No et deixaria mai sol. Ja saps què sento per